Concòrdia ha presentat una nova proposició de llei per modificar la llei d'immigració amb l'objectiu de frenar la pressió sobre el mercat de l'habitatge i augmentar l'aportació dels residents a les arques públiques. La iniciativa planteja que les residències passives exigeixin una inversió mínima d'1 milió d'euros en actius andorrans, dels quals 100.000 euros s'hauran d'ingressar a un compte del govern a fons perdut. A més, si la inversió es canalitza cap al fons d'habitatge, el llindar podria reduir-se fins als 400.000 euros. En cas d'invertir en immobles, cada unitat adquirida haurà de superar els 600.000 euros. Pel que fa als treballadors per compte propi, Concòrdia estableix un dipòsit obligatori de 50.000 euros a l'AFA i una inversió mínima de 250.000 euros, dels quals 50.000 també s'hauran d'aportar directament al govern, sense dret a l'escavalament. El text argumenta que el creixement demogràfic i l'augment del 10% de la població entre 2021 i 2024 han intensificat la crisi d'habitatge, amb increments sostinguts dels preus i un augment de les adquisicions amb finalitats especulatives. Des del govern, el ministre portaveu Guillem Casal ha reconegut que encara no s'ha estudiat la proposta, però ha obert la porta a treballar conjuntament amb Concòrdia i la resta de grups parlamentaris. Casal ha recordat que l'executiu ja havia defensat la necessitat d'endurir les condicions amb una proposta prèvia de fixar el llindar en 800.000 euros i ha admès que podem arribar a estar d'acord d'alguna manera amb el plantejament de fons. El ministre ha subratllat que la reflexió sobre el model migratori ha de respondre a l'interès de país i no a criteris comunicatius, insistint en la voluntat del govern d'impulsar una solució compartida. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.